Bé, primer de tot, agrair-vos l'assistència aquesta tarda. Intentarem fer un webinar bastant breu, sobretot presentant una mica el que és el programa d'experts dins de la iniciativa App Education i la seva aplicació i com vosaltres com a docents d'App Education, de les propostes d'App Education, podeu fer servir o podeu demanar l'ajuda dels experts. Una mica us explicaré el marc de lo que és el programa i després entraré més en detall de com funciona l'app i com la podeu fer servir. Si us sembla, el primer que m'agradaria demanar per totes aquelles persones que esteu en aquest webinar és que des de la implantació que va tenir l'aplicació MSchools Experts s'han anat fent diferents versions i millorant. Hi havia problemes i les hem anat millorant tant la versió d'Android com la d'iOS, d'acord? Per tant, només comentar-vos que darrerament, en aquestes últimes setmanes, aquesta setmana i la setmana passada, vam fer dos release d'actualitzacions de les apps. Per tant, si ja la teniu instal·lada en el vostre dispositiu o us l'esteu instal·lant ara, sobretot actualitzeu-la perquè hi ha noves versions i hi ha coses que s'han arreglat, d'acord? Molt bé, doncs primer, i entrant ja una mica en tema, explicar-vos una mica de què es tracta una mica el programa d'experts dins d'App Education, d'acord? Vosaltres que utilitzeu les propostes, se us ofereix com a docents la possibilitat de demanar ajuda puntual o més continuada a un professional de les TIC del món mobile i de la indústria, d'acord? Aquest expert el que pot ajudar és a mentoritzar o solucionar problemes o donar consells als projectes d'apps que els vostres alumnes estan fent a l'aula, d'acord? Ara una mica quan expliqui l'aplicació veureu quins tipus d'experts tipus dient com diferents professionals que tenen diferents coneixements que podeu demanar, igual que el tipus d'ajuda pot ser diferent, d'acord? Pot ser una cosa puntual, per un tema puntual, per exemple, amb l'App Inventor o amb el tema de models de negoci o de màrqueting, comercialització, o pot ser una ajuda que demaneu a un professional que us ajudi una mica durant tot el curs per ajudar els diferents grups, d'acord? Només m'agradaria comentar, i crec que s'ha de tenir present, és que aquests professionals són voluntaris, d'acord? Són gent de la indústria que, tal com he dit, tenen uns coneixements que us poden ajudar a vosaltres i us poden ajudar els vostres alumnes, però són gent que dona el seu temps per poder ajudar. Per tant, sobretot vull que quedi això clar perquè sé que a vegades es demanen ajudes i per qualsevol motiu no es pot donar resposta a aquesta ajuda i és perquè nosaltres, encara que gestionem tota la comunitat d'experts, intentem que tothom estigui actiu, sé que hi ha sessions que a vegades es creen o que hi ha ajudes que no s'acaben omplint perquè són gent doncs, que treballen i per qualsevol motiu doncs, els hi pot anar bé o no, d'acord? Com qualsevol voluntari. Jo crec que això s'ha de tenir present. Després, bé, els experts els podeu demanar sempre, d'acord? Això és un altre missatge que m'agradaria deixar-vos clar. Nosaltres, i dins de les propostes, teniu uns punts clau que es suggereix que contacteu amb un expert, d'acord? Per exemple, amb la tria d'idees, de les aplicacions, si els vostres grups tenen diverses idees i han fet una mica de recerca de mercat, doncs puguin triar unes o altres, i una persona externa a l'escola, externa al centre, que sí que està en la indústria, es pot donar més consells, o en aquest cas, en els alumnes, d'acord? Després hi ha el tema de la programació amb App Inventor. Tenim programadors, tenim experts que es poden donar un cop de mà. A part, vosaltres també teniu les formacions de l'App Inventor D, que suposo que tothom està al corrent i que, per tant, això també complementa una mica les propostes i és un suport que teniu a més a més. I per últim, també hi ha el tema de la part del model de negoci, del màrqueting i de la comercialització. Tenim experts que també us poden ajudar en aquest sentit. Bé, hem preparat una mica aquesta presentació per explicar el funcionament de l'app pas a pas, d'acord? Tant com si la teniu a mà dins del vostre dispositiu, com si ara veieu aquesta presentació i després us descarregueu l'app, podreu testejar-la. I també us he posat aquesta presentació a mode de handout, que també és una de les opcions que hauria de poder veure, que és per descarregar-vos en el vostre ordinador aquesta presentació, d'acord? Igualment, tant el vídeo de la presentació, bueno, d'aquesta sessió, d'aquest webinar, com la presentació i les preguntes que tingueu les podrem contestar
després us enviarem tota la informació per correu electrònic, d'acord? Bé, començar amb una mica, aquesta és la imatge, és la icona que trobareu per dins per veure l'aplicació de MSchools Experts. Quan piqueu en la icona, el primer que us demanarà és les vostres credencials com a usuari MSchools, d'acord? Per a aquells nous, per utilitzar l'app haureu d'estar registrat com a docents dins del nostre sistema d'usuaris de MSchools, d'acord? Això ho podreu fer tant a la web dels experts com a la web de MSchools, d'acord? Un cop us hagueu registrat com a docents, el que fa el sistema us envia un e-mail en el vostre correu, el correu que hagueu posat i en el correu XTEC, per activar un correu i per validar un altre perquè sou docents, i per validar que sou docents necessitem un correu XTEC, d'acord? Qualsevol cas, quan un cop estigueu registrats, podreu entrar en l'aplicació. Bé, un cop entreu les vostres credencials, el que us trobareu és com l'aplicació, com es mostra per un perfil de docent, d'acord? Vosaltres, com que teniu un perfil de docent, veieu una aplicació que no veuen els experts i viceversa. Depenent del perfil amb què entreu a l'aplicació, se'ls mostrarà com una aplicació o una altra. En aquest cas, com que tots sou docents, us ensenyo el que es veu amb un perfil de docent i com podeu demanar aquesta ajuda, d'acord? Com podreu veure, hi haurà dues pestanyes. En el cas d'iOS tindreu la barra on posa sessions i on posa experts, són dues pestanyes que trobareu a la part de baix de l'aplicació, i a la part superior dreta, on hi ha aquest símbol com de persona, és on trobareu el vostre perfil com a usuari, d'acord? Hi ha algunes diapositives que, com veureu, com que hi ha dos sistemes, està l'aplicació amb iOS i amb Android, canvia una mica alguna cosa gràfica, però ho aniré indicant en cada pas, d'acord? Aquesta seria una mica la mateixa, mostrar-vos les dues pestanyes, tal ara com es veuen amb la versió Android, d'acord? Teniu la pestanya de sessions, la pestanya d'experts i la icona per accedir al vostre perfil, d'acord? Si cliqueu a la icona del vostre perfil, que us comentava abans, veieu la vostra informació, d'acord? Cal recalcar aquí que agraïm molt que poseu una foto perquè personalitza una mica aquest usuari que després l'expert també veurà. I també és important que poseu el vostre telèfon mòbil, d'acord? Es demana el telèfon mòbil perquè, com veureu en posteriors diapositives, es necessita per comunicar-se l'expert amb el docent i el docent amb l'expert, d'acord? Per sortir, clicaríeu la icona que està encerclada en vermell i accediríeu un altre cop a la Home, que és on veieu les dues pestanyes de sessions i experts, d'acord? Com podeu crear una sessió? Abans no ho he dit, però l'ajuda que demaneu en els experts es canalitza per sessions, d'acord? Imagineu que una sessió és realment una petició d'ajuda. Ara explicarem quin tipus de peticions d'ajuda podreu fer i com podem estructurar una sessió. Quan parlem de sessió puntual, que és el que ara us explicaré, sempre parlem d'una, per exemple, una videoconferència o una ajuda presencial, en el cas de que aquest expert es pugui presentar, es pugui venir al vostre centre. És una sessió d'uns 50 minuts on l'expert es pot presentar i cada un dels grups d'alumnes de la vostra aula pot anar passant davant del webcam, si és una videoconferència, per exemple, explicant-li en quin punt estan dins del procés de creació de l'aplicació, i després aquest expert pot donar un feedback, pot donar consells, pot donar visions, no? I al final, doncs, bé, simplement fer com una mica de conclusió, uns comentaris generals, i aquí acabaria la sessió d'uns 50 minuts, d'acord? A l'aplicació, com creem una sessió? Amb iOS tindreu aquest botó més, que està encerclat en vermell aquí, i amb Android el teniu justament a baix, vale? Una mica diferent aquí. Clicant en aquest botó de més,
quan esteu a la pestanya de sessions, podreu crear una sessió. Quan cliqueu en aquest botó més, això és el que veureu. Aquí teniu un exemple de formulari. D'acord? Se us demana un títol de sessió, se'ls demana si voleu quin tipus de sessió voleu, que ara les en parlarem, incloure dates o una ajuda més de mentoratge, que seria un expert mentor que us pugui ajudar durant tot el curs, l'àrea de coneixement que hauria de tenir aquest expert, d'acord, si voleu que us ajudi més amb una àrea de coneixement o amb diferents, doncs aquí es poden marcar diverses, d'acord? I després una descripció de la sessió. Aquí potser, per exemple, podríeu explicar doncs, en quin moment estan els vostres alumnes en els seus projectes. Aquí, a les imatges que hi ha en aquesta presentació, hi ha algunes que estan en anglès. L'aplicació el que fa és detectar l'idioma del vostre dispositiu. Per tant, si teniu el dispositiu en català, en castellà o en anglès, se us descarregarà l'app amb aquest idioma, d'acord? Ara aquí hi ha algunes que hi ha en català i en algunes que estan en anglès, però en l'aplicació vosaltres ho veureu depenent dels vostres dispositius, d'acord? Bé, per tant, quin tipus de sessions, no? El que us comentava. Hi ha tres tipus de sessions. Hi ha la sessió puntual, que realment es demana l'ajuda d'un expert per un tema concret, d'acord? La segona tipus de sessió és la sessió per demanar un expert mentor, d'acord? Però aquesta sessió només és per demanar aquesta ajuda. I un cop, si és el cas que un expert s'assigna una sessió com aquesta d'expert mentor, vosaltres li podreu enviar sessions només a aquella persona, bueno, sessions que només aquella persona podrà veure i assignar-se, amb puntuals, d'acord? Per tant, per exemple, hi ha amb més detall. Tipus de sessions. La sessió puntual, com us comento, entrareu en el formulari, hauríeu de clicar al botó dates, heu d'afegir tres dates possibles, tres dates dient dia i hora que a vosaltres us va bé perquè teniu classe o perquè podeu agrupar aquells alumnes per fer la sessió. N'heu de posar un mínim de 3, d'acord? Si no, no us confirmarà la sessió i no la podreu crear. Després haureu de clicar una àrea de coneixement i una descripció, d'acord? La descripció també és important que la poseu perquè si no, no es crearà la sessió. Un cop la tingueu creada, el que us ensenyo és aquí a la dreta, que posa sessió puntual, és el que veu l'expert, d'acord? Els experts, per la seva part, amb l'app, entraran a l'app i veuran un taulell on hi ha tots aquests quadrets que són diferents sessions. Quan cliquen en una sessió, veuran la informació que vosaltres haureu posat i si els interessa, se la podran assignar. D'acord? I això vol dir que us podran ajudar o que estan d'acord en poder-vos ajudar amb aquella data, aquella hora o en el cas de que us vulguin fer d'expert mentors. D'acord? La següent tipus de sessió, com comentava, és la de demanar un expert mentor, d'acord? Aquesta sessió es crea clicant mentoratge, es clica un tipus de coneixement que aquest expert podria tenir. En el cas de mentoratge, s'entén que pot tenir diverses combinacions d'ajudes que pugueu anar-li demanant, però és important que en cliqueu un aquí almenys. I també fiqueu una descripció, d'acord? Amb aquest tipus de sessions és important que sapigueu que un cop creada i un expert se l'assigni, aquesta sessió desapareixerà de la vostra llista de sessions, d'acord? Ara veureu una mica amb què em refereixo amb llista de sessions, però un cop s'assigna aquesta sessió desapareix, d'acord? Per què? Perquè vosaltres en la pestanya d'experts podreu trobar el contacte d'aquella persona i li podreu enviar sessions puntuals que aquella altra persona només podrà veure i es podrà signar. D'acord? El que us comentava ara, el tercer tipus de sessió són sessions que tu, com a docent, envies al teu expert mentor i només aquell expert mentor se les pot assignar. D'acord? Ara explicarem una mica com funciona, com es demana un tipus de sessió o un altre i què veuen els experts, d'acord?
Per tant, el que us deia, la llista de sessions. Vosaltres tindreu aquestes dues pestanyes, experts, que serà la llista d'experts amb qui heu tingut relació, vale? Que són experts que s'han assignat una sessió vostra. Pot ser un expert que s'hagi assignat una sessió puntual amb vosaltres, o pot ser que sigui un expert que s'hagi assignat una sessió per ser expert mentor vostre. D'acord? I a la pestanya de sessions, per tant, tindreu totes aquelles sessions que vosaltres heu creat i quin és l'estatus. D'acord? Si hi ha un expert que encara no se l'ha assignat, però l'heu creada, estarà pendent. D'acord? Es senyalitzarà, com aquí està la diapositiva, pendent. Si l'expert se l'ha assignat, a part de rebre una notificació, podreu veure que a la llista de sessions està en verd, amb la data i hora que l'expert està d'acord en poder-vos ajudar. D'acord? Si cliqueu en el detall de la sessió creada, veureu el detall de la sessió. D'acord? Si és una sessió, com veieu aquí la imatge de l'esquerra, amb iOS, que està pendent, que no se l'ha assignat, veureu la informació que vosaltres heu posat, però ja està. Si bé, és, en canvi, és una sessió que un expert ja se l'ha assignat, veureu, en el cas d'Android, la sessió, els detalls que teníeu posats vosaltres, la data i hora que aquest expert s'ha assignat i les icones per poder contactar amb aquell expert, d'acord? Per posar-vos d'acord de si serà una videoconferència perquè us pugui ajudar i pugui parlar amb els alumnes i repassar totes les aplicacions. O si aquell expert, doncs, per la possibilitat que sigui, pot i vol venir a l'escola a parlar amb els vostres alumnes i donar-los un suport presencial. D'acord? Dins de l'app podeu cancel·lar també sessions. D'acord? Si vosaltres heu creat una sessió que després, per canvis d'horaris o perquè no convé fer-la aquella data, etc, etc, vosaltres podeu cancel·lar una sessió que hagueu creat dins de l'app. Per tant, això es faria entrant a la pestanya de sessions, seleccionant la sessió, clicant en la icona que està marcada en vermell aquí i cancel·laríeu la sessió. D'acord? Cal dir que vosaltres, com a docents, només podeu cancel·lar sessions que estan pendents. D'acord? Això vol dir que un expert encara no se l'ha assignada. Si hi ha un expert que se l'ha assignat una de les vostres sessions, no podreu cancel·lar-la vosaltres des de l'app. És l'expert que només la pot cancel·lar des de l'aplicació. Per tant, si hi ha una sessió que s'ha assignat un expert que és vostre i al final no va bé fer-la, li envieu un missatge, el truqueu, li envieu un e-mail, contacteu amb ell o amb ella i li comenteu que aquesta sessió l'hauria de cancel·lar ell des de l'aplicació perquè no es pot fer. D'acord? La pestanya dels experts, el que us comentava. Allà tindreu la llista de persones amb qui heu tingut contacte perquè en algun moment s'han assignat una sessió vostra. D'acord? Allà veureu les icones de contacte i també veureu un historial de les sessions que heu fet amb aquella persona. D'acord? Bé, i com comentava, quan teniu un expert mentor, perquè és una persona, un expert, que s'ha assignat una sessió d'aquelles del tipus 2, de mentoratge, on ell o ella està d'acord en poder-vos ajudar puntualment, però sempre a vosaltres com a docents, a la vostra aula, durant tot el curs, vosaltres li podeu enviar sessions puntuals directes a aquella persona. D'acord? I com es fa això? Aquí tenim l'exemple amb Android i després ho veureu amb iOS. D'acord? Amb Android és molt, molt, molt similar en les dues versions. Cliqueu a la pestanya d'experts, veureu la persona, veureu el nom de la persona i la seva àrea de coneixement, en aquest cas, cliqueu a sobre, se us obrirà aquesta altra pantalla on veureu totes aquelles informació que té aquest expert amb vosaltres i també les icones de contactar. Si és un expert mentor, veureu aquí dalt que posa, en aquest cas, Send Session, o és enviar una sessió, d'acord? Si cliqueu aquí, veureu un formulari com els que heu vist abans per crear una sessió de dates. Haureu d'incloure tres dates i haureu d'incloure una descripció. I després, aquí, amb el petit quadret blau, amb l'etiqueta blava aquí sota, és com veu l'expert aquest tipus de sessions, d'acord?
D'acord? Després, això és com es faria amb iOS, d'acord? Hi ha petites diferències. Entraríeu a la pestanya d'experts, clicaríeu on està el nom o la foto d'aquesta persona, s'obriria aquesta finestra i en aquest cas teniu un més a dalt de tot, que està marcat amb un cercle vermell, clicaríeu aquí i veuríeu el formulari de crear una sessió que aquella persona només podrà veure, d'acord? Afegir les tres dates, la descripció i s'envia. El que us comentava, com veuen els experts? Els experts tindran un perfil expert dins com a usuari més cool i a l'entrar a l'aplicació veuran totes les peticions d'ajuda, totes les sessions que vosaltres heu creat. Aquí podeu veure les diferents, que estaran marcades amb color i amb text, i ells, al clicar a sobre d'un quadret d'aquests, pot veure la informació que vosaltres heu posat per demanar a crear la sessió, a demanar l'ajuda. I aquesta persona, aquest expert, pot escollir acceptar-se-la o pot escollir refusar-la. D'acord? Això vol dir que no li apareixerà més aquell tipus, aquella sessió en el seu home dins de la seva aplicació. D'acord? Després de que s'ha fet una sessió, l'aplicació, ara parlarem de les notificacions, però podreu valorar la sessió. Tindreu, l'aplicació envia un petit formulari amb aquest tipus de preguntes que veieu aquí en pantalla, on es pregunta tant a l'expert per separat com al docent com ha anat la sessió. Això bàsicament són dades que a nosaltres ens va bé saber si s'ha fet o no la sessió, doncs per si podem assistir o s'han de millorar certes coses. Per tant, per exemple, aquí podeu veure el formulari que li sortiria a un expert, i després, que això és el que veuríeu vosaltres com a docent. A l'entrar a l'aplicació, veureu que la sessió té aquesta icona en vermell, amb el cercle vermell que posa valoració pendent, clicaríeu a sobre i veuríeu el formulari de valoració de la sessió. D'acord? Doncs, si s'ha fet la sessió, si s'ha fet online o offline, com ha anat amb l'expert i com ha anat la sessió. D'acord? Són quatre preguntes molt ràpides. Després, amb el tema notificacions, com us comentava, quan rebreu o quan l'app us hauria d'avisar que ha passat alguna cosa, d'acord? Hauria d'avisar-vos o hauríeu de rebre notificació quan un expert s'ha agafat una sessió que vosaltres heu creat, d'acord? Després, quan ha passat una sessió, o sigui, quan hi ha hagut una sessió que un expert s'ha assignat i ha passat la data i hora acordada, l'aplicació us dirà, ei, en recorda't de valorar la sessió, d'acord? Quan una sessió, després de que ha passat les tres dates que vosaltres heu posat com a possibles i per algun motiu algun expert no se l'ha agafat, us dirà, escolta, recorda't que aquesta sessió s'ha caducat perquè ningú expert se l'ha assignada, d'acord? I després, quan un expert, que sí que s'havia assignat una sessió vostra, la cancel·la, d'acord? Aquests serien el tipus de notificacions que hauríeu de rebre de l'aplicació. També és veritat que amb diferents dispositius, diferents sistemes, les notificacions a vegades fallen, d'acord? Estem intentant que fallin menys, però a vegades fallen. Per tant, és important que si creeu una sessió, de tant en tant, doncs entreu a l'app i veieu l'estatus dins de la vostra llista de sessions, d'acord? I bé, això seria una mica el resum de lo que és l'aplicació, com funciona, sobretot els que no esteu registrats, registreu-vos, activeu-vos, valideu-vos com a docents, podeu veure les preguntes més freqüents que tenim a la web d'experts i també escriure-nos un correu si hi ha algun dubte. Bé. En qualsevol cas, moltes gràcies a tots. Esperem que trobeu l'app i el programa d'experts profitós. Jo us animo molt a que utilitzeu els experts. Són professionals que poden animar molt i donar molt impuls als projectes d'aula d'aplicacions que tenen els vostres alumnes. I si no s'assigna la vostra sessió cap expert en algun moment donat, no desespereu. A vegades va per temporades, hi ha gent que està més disponible i altres no.
i continueu demanant sessions. Intentarem nosaltres dinamitzar-les perquè tots els experts sou sent conscients de quines sessions hi ha en cada moment i se les puguin assignar. D'acord? Doncs deixem-ho així. Moltes gràcies i disculpeu els problemes tècnics. Qualsevol cosa ja sabeu que ens podeu contactar a limeschools@mobilecapital.com. Moltes gràcies i bona tarda.